Això de fer el diari de lectura de l'estiu amb coll alt, no sé si té gaire sentit. Hola, hola, benvinguts un dia més al canal, moltes gràcies per ser aquí. Jo sóc l'Anna, això és Traduint des de Calella, i en aquest canal hi parlo de llibres, literatura, traducció i altres temes que m'interessen, i espero que hi pugueu trobar contingut que us pugui semblar interessant. Avui vinc a parlar-vos de les lectures que vaig fer durant l'estiu, fa uns mesos, i mireu si ha canviat el temps, que avui vaig amb un coll alt, està plovent, el cel està tapadíssim, però en fi, coses que passen, que de vegades hi ha temporades que es pot gravar més, altres es pot gravar menys. He anat endarrerint aquest diari de lectura, o sigui, avui us parlaré de llibres que vaig començar a llegir el mes de juny, i hem fet el juny, hem passat el juny, el juliol, l'agost, el setembre, l'octubre. I en realitat no m'agrada gens que passi això, perquè avui us vinc a parlar de llibres que ja veureu que d'alguns no me'n recordo gaire i no té cap sentit, però en fi, m'he d'organitzar una mica millor últimament. Doncs bueno, he anat una mica de bòlit i quan no anava de bòlit estava constipada, avui també estic constipada. Allò que dius, no és el millor moment per posar-te davant de la càmera i parlar, però mira tu, avui tenia el matí lliure i ja tenia ganes de seure'm aquí, xerrar d'aquests llibres, per tant, som-hi, i dels que no me'n recordi gaire, us ho diré sincerament, no me'n recordo gaire. I no passa res, tu. I doncs comencem a parlar de més lectures. Crec que jo us parlaré de 4 llibres o 5, bastant breument, ja ho veureu. I el primer és un llibre que vaig començar a llegir justament per Sant Joan, vull dir, que acabava de començar l'estiu ben bé i el vaig començar a llegir quan vaig marxar amb els amics 3 dies fora per Sant Joan. I és un llibre que vaig agafar de la biblioteca i que ara pensava, no sé ni el nom del traductor, però tinc el meu diari de lectura aquí preparat, que ho tinc tot apuntat. Va ser el llibre La veritat sobre la llum, de l'autora islandesa, i perdoneu la pronúncia, Auður Ava Ólafsdóttir, un llibre editat per Club Editor i traduït per Macià Riutort, aquest llibre d'aquí. I bé, jo aquest llibre sempre, des que es va publicar, no sé per què, a vegades hi ha llibres que dius, aquest llibre em crida l'atenció, no sé ben bé ni per què, potser pel tema general del llibre, no ho sé, perquè aquest llibre també va de llevadores, que dius jo, no tinc res a veure amb llevadores en el meu dia a dia, no? No sé, em va cridar l'atenció i aprofitant que els Book Hunters al juny organitzen el Juny Nòrdic, que consisteix en llegir literatura nòrdica, doncs vaig dir, mira, el llegim. Però, tot i ser un llibre que jo notava que em generava un cert interès, alhora no estava segura que fos una gran lectura per mi, no? Llavors vaig decidir no comprar-me'l, sinó agafar-ho de la biblioteca, que llibres de la biblioteca se'n poden agafar sempre, però jo si hi ha llibres que tinc d'allò que m'agradaran molt, sempre m'agrada com tenir-los, no? I aquest dia hi havia alguna cosa que em deia que no seria una grandíssima lectura, llavors el vaig agafar de la biblioteca i bé, és un d'aquests llibres que us deia que no recordo gaire. O sigui, és un llibre que ens parla d'una noia que és llevadora i que té avantpassats a la seva família que també van ser llevadores, llavors és una professió per ella molt important, no? I ens situa a l'actualitat a Islàndia, en un poblet, no sé si era a casa de la seva tia-àvia o alguna cosa així, que també va ser llevadora, i comença a investigar, a mirar documentació de com era la feina de les llevadores fa 50, 60 anys, 70, o sigui, més cap al passat, com era la feina de les llevadores, també explica com és la seva feina, llavors veiem les diferències. Això em va agradar molt, i llavors representa que s'acosta una tempesta molt forta a Islàndia i la gent s'ha de quedar tancada a casa i bueno, et va explicant una mica el tema de les llevadores. Al principi, per exemple, hi ha tota una pàgina amb la paraula llevadora escrita en diferents idiomes, que això em va semblar molt maco, i hi ha la paraula en català també, no sé, em va fer com molta il·lusió. I el plantejament i tot el que ens explica, veure les diferències, a mi realment em va interessar i em va motivar. Però llavors sí que hi ha un moment que fa un canvi de temàtica, que vaig pensar, aquesta temàtica nova no l'entenc i no me l'esperava, i llavors això va fer que em desencantés una mica amb la lectura, no? Vull dir, sí que em va interessar això el que us deia, la temàtica general, la protagonista, tot el que ens explicava les llevadores, però després m'ha passat una mica la lectura de dir, bueno, l'acabo perquè ja l'estic llegint i el vull acabar, però no em va encantar especialment, i és un d'aquests llibres que ara que m'he posat a gravar aquí el resum de lectures, dic, no recordo gaire ben bé la història, no? Així que, bueno, m'ha agradat normal. Però ara aquesta autora en català se'n publica un altre llibre que es diu Aden, s'ha publicat ja em sembla, i jo veig les premisses d'aquesta autora i penso que m'agraden, però llavors potser la seva manera de narrar no m'acaba d'encaixar. Però el que s'ha publicat ara, per exemple, la premissa també em sembla superinteressant, i és d'una escriptora que durant molts anys, per fer promoció dels seus llibres, ha estat fent molta ruta i molts vols per tot el món, que potser sí ser l'autora identificada amb això, i llavors ara, per tornar al planeta Terra
tot el mal que li ha fet volant amb tants avions, doncs planta 5.000 arbres. I bueno, la història una mica de tot el tema del clima i tal. A mi això em crida molt l'atenció, però clar, potser és la seva manera de narrar que no m'acaba de convèncer. No sé si més endavant m'animaré a llegir aquest altre llibre seu, però això, que aquest m'hi va fallar alguna cosa. Potser el canvi de temàtica, vull dir, estava parlant de llevadores, llavors recordo que va començar a parlar d'arbres i de natura, bueno, que potser estaven en certa manera relacionats als temes, però jo no m'ho vaig acabar de... no sé, no hi vaig acabar d'encaixar, la veritat. El següent llibre que vaig llegir va ser una relectura, i aquí vaig veure una situació que vaig dir, ostres, Anna, això, quin rotllo, no? Vull dir, jo ja sabeu que tinc molts llibres a casa que no he llegit, però no és una cosa que consideri negativa, perquè a mi m'agrada quan he de triar nova lectura, doncs, poder anar a la meva prestatgeria, mirar-me els meus llibres, estar-me una estona, ara aquest em ve de gust, ara aquest no sé què, ara aquest tal, ara aquest qual, vull dir, com si estigués a la biblioteca, no? Mirar-me'ls una mica i triar. Però em va passar que estava això, mirant els meus llibres per triar, i de cop vaig notar que cap llibre dels que tenia pendent de llegir em venia de gust, no? A dir, sé que et vull llegir tots aquests llibres, però en aquell moment no n'hi havia cap que m'inspirés especialment. I, ostres, que malament, no tinc molts llibres i no em ve de gust cap d'aquests. I llavors vaig decidir fer una relectura d'un llibre molt especial, que és Harry Potter i el pres... Harry Potter i el pres d'Azkaban, amb aquestes edicions en anglès, que, com us vaig dir, jo vaig llegir en català en el seu moment, quan era petita, adolescent, preadolescent, però ara els estic llegint en anglès perquè també em fa il·lusió llegir-los en idioma original, i aquest és el tercer llibre. No desenvoluparé de què va, perquè molts ja sabem de què va Harry Potter, i si no heu llegit els primers llibres, doncs aquí ara potser us perdríeu una mica, però en fi, el tercer llibre, que és la meva pel·lícula preferida. Llavors m'està passant molt això amb Harry Potter, no? Que jo les pel·lícules les he vist moltes vegades, llavors els llibres, si són una mica diferents, ho percebo, dic, això a la pel·li no hi és, això ho han canviat, però també m'agrada notar aquestes coses, i el llibre, doncs, m'està encantant llegir-lo en anglès, al final és una mica diferent el to, també, o els personatges doncs, no tenen les traduccions catalanes aquestes tan xules que tenim, veus també els noms originals, que jo, si no ho llegeixes en anglès, doncs no saps com es diuen, no? Vull dir, al final. I m'agrada molt, la veritat. Això, cada any o així m'he proposat llegir-ne un i em fa molta il·lusió. Ara, el quart, que cada cop es van allargant més, vull dir, recordo que és el 5è, em sembla que té més de 1.000 pàgines, i dius, senyora Rowling, com es va enrotllant al seu moment, però molt guais, m'encanten. Després va coincidir que me'n vaig anar de vacances a Suïssa, com us vaig ensenyar en un blog fa un parell de vídeos, us el deixaré per aquí, crec que és per aquí. I com que m'anava de viatge no volia endur-me un llibre gaire gruixut o que pesés massa, perquè si no, no hi cap a la maleta, i sempre hi ha problemes amb l'equipatge, no? Llavors vaig agafar el llibre Tinc un coll que fa pena, de la Nora Ephron, traduït per la Carlota Gurt i editat per Club Editor. Aquest llibre jo me'l vaig comprar per Sant Jordi, la Nora Ephron em feia doncs, molta il·lusió llegir-la, perquè últimament havia sentit molt a parlar, i és un personatge que jo desconeixia, però últimament la sentia per tot arreu, no? I vaig dir, mira, el vull llegir, aquest llibre es veu breu, una bona manera d'iniciar-s'hi, és de relats o articles, vull dir, són relats autobiogràfics que ens parlen d'ella mateixa, llavors són més aviat potser articles periodístics, diríem, en què cada article doncs, dedica potser un tema concret, no? El primer és el que porta el nom del títol del llibre, Tinc un coll que fa pena, que parla doncs, que quan les dones ens fem grans se't comença a arrugar el coll, i bueno, parla doncs de la bellesa amb B baixa. Un altre capítol, potser ella viu a Nova York, a Manhattan, no? És una dona amb bastants diners i recursos econòmics, doncs com lloga un pis, tots els problemes que es troba per llogar un pis, que això em va agradar perquè el llibre, si no recordo malament, l'original és de l'any 2006, i vaig veure bastant reflectit a la situació actual amb els pisos a Barcelona, i llavors dir, mira, fa uns anys, el que passa a Nova York després passa a Barcelona. Bueno, amb pinces, suposo, no? Però això em va agradar veure reflectida la situació de dir, ostres, mira què li passava a Nora Ephron fa 15 anys. Un altre capítol, doncs, com busca un bolso que té moltes ganes de comprar-se, que potser dius, quins temes més banals, no? I al final això, com deia, ella era una senyora amb recursos econòmics que potser tenia uns dilemes que jo no tinc, perquè dic, jo què sé, quin bolso, vull dir, m'és igual, un tote bag, saps? Vull dir, no em sento identificada en ella en aquest sentit, però sí que em va agradar veure la seva visió de les coses, t'explica les coses de manera molt directa, però molt irònica. Em va caure molt bé, ella, com a persona, la veritat, i parla molt de temes doncs, d'estètica, d'opressió cap a les dones que sentim, tot el tema estètic, o del fer-se grans, o la feina. Em va agradar molt. Tinc moltes ganes de seguir llegint llibres seus, que al Club Editor ja en tenim, si no m'equivoco, 3 de publicats, i un d'ells és Coragra, que és la seva única novel·la, o sigui, ella sempre havia publicat articles, com els d'aquest llibre, però Coragra és la seva única novel·la que va escriure,
Tinc moltes ganes també de llegir-la, però com que per Sant Jordi ja m'havia comprat un llibre seu, vaig posar el fre de dir, bueno, un moment, primer llegeix el llibre que tens, no te'n compris un altre. Bueno, sé que més endavant sí que el voldré llegir, però això, aquest em va agradar molt, tinc moltes ganes de seguir-la llegint, i a part és un personatge que, per si no ho sabeu, era escriptora però també era guionista de cinema, i ella, jo no ho sabia, i va ser la guionista de pel·lícules de comèdia romàntica com Quan en Harry va conèixer la Sally, es diu, que jo crec que no he vist, però vaja, és una pel·lícula molt famosa, i no sé, és allò que en el seu moment mires pel·lícules i tal, i potser no et fixes en qui ha sigut el guionista d'aquesta pel·lícula. Doncs va ser Nora Ephron. I sí que és un personatge, doncs, una persona que tinc ganes de seguir descobrint i que la vull seguir llegint, sens dubte. Després vaig llegir un llibre que feia temps que veia per xarxes i sabia que volia llegir, però que sobretot em feia il·lusió llegir doncs, per la persona que l'havia traduït, i és Guia màgica d'autodefensa amb galetes de T. Kingfisher, aquest llibre d'Indòmita, a segell juvenil de Raig Verd, traduït per l'Helena Ordeig, que jo l'Helena la conec personalment i feia temps que volia llegir un llibre traduït per ella, i em vaig decidir per aquest, tot i que té molts altres llibres traduïts, podeu mirar si a xarxes o segur que per internet els trobeu, és una molt bona traductora. I això, i em vaig decidir per aquest, perquè em cridava molt l'atenció algun llibre de fantasia i de màgia, que no n'he llegit gaires jo, en realitat, i em feia il·lusió llegir-ne algun més. D'aquest n'havia llegit molt bones crítiques. Em cridava l'atenció el títol, perquè això, autodefensa amb galetes, en plan, què vol dir? No? I a part, doncs, una edició preciosíssima, que des d'aquí doncs, felicito i agraeixo als editorials que fan aquestes edicions tan xules, que no sé, es nota que hi ha com una feina que s'ha valorat molt el llibre, no? I que s'estima aquest llibre i que s'ha volgut fer molt bé, vull dir que cada capítol amb una galeta diferent, no sé, molts detalls que dius, que xulo aquest llibre com a llibre, no? I bé, aquest llibre ens parla de la Mona, que la Mona té un poder màgic que està relacionat amb el pa, o sigui, ella, mentre massa pa o fa pa, pot fer que aquest pa tingui poders, no? Com aquí a la coberta veiem aquests ninotets, aquestes galetes fetes de pa que acaben sent mini guerrers que poden lluitar i brallar-se i fer coses, no? Doncs la seva màgia és fer que el pa cobri vida, una màgia bastant curiosa, no? I ella treballa en un forn de pa, la seva família té un forn de pa, i aquest poder doncs, també els serveix per tirar endavant el seu negoci el dia a dia. Però què passa? Que un dia la Mona va cap al forn de pa, allò que matina per anar a treballar, i es troba una noia, si no recordo malament, morta dins del seu forn. I ostres, ella, doncs, clar, queda sorpresa de què ha passat aquí, no? Hi ha un cadàver al meu forn de pa. I ella no ha sigut, però clar, la gent des de fora veu un mort en el teu forn de pa, l'has matat tu i estàs ficada en problemes i ets dolenta i tal. Doncs de seguida l'acusen a ella, no? I això, doncs la història passa al moment de la Mona estant tranquil·lament a treballar a ser acusada d'assassinat. I se l'emporta la Guàrdia Reial, bueno, la policia, i bueno, ja comença aquí una investigació, un judici, la volen perseguir, també hi ha una gent dolenta, que volen acabar amb tota la gent que té poders, per tant la volen atrapar per matar-la, bàsicament, i aquest punt de juvenil, d'ai, la Mona que fa això amb pat, tal, però hi ha una gent que la vol perseguir i matar-la, vull dir, tampoc és una història innocent i infantil, no? I és tota l'aventura doncs, d'ella, juntament amb amics seus i gent que l'ajuda, doncs, com s'escapen d'aquesta gent dolenta, com fer que aquesta gent dolenta no se surti amb la seva. És un llibre que m'ha agradat molt, està molt ben escrit, molt ben traduït, el personatge de la Mona m'ha agradat, perquè això que us vaig comentar una vegada amb el llibre de Un mag de terra mar, no? Que de vegades hi ha herois o hi ha protagonistes que ja veus que no se sap com, o d'una manera per sort o per màgia o per intuïció, sempre els hi surt tot bé, i en canvi aquí la Mona la veus que és una noia que té por, que no sap si el que farà sortirà bé, que necessita consells i ajuda dels seus amics, que no és una superheroïna que de manera, no sé, no saps com, doncs que li surt bé tot. No, o sigui, ella també té por, plora o ho passa malament. Hi ha situacions que no s'acaben com a lector tu t'esperaries o voldries que s'acabessin, vull dir, s'acaben malament. I em va agradar molt, un llibre doncs, que totalment recomanaria, diria que la web es recomana a partir dels 14 anys, però recomanaria totalment per a adolescents d'aquesta edat, però jo com a adulta també l'he disfrutat moltíssim. M'encantaria seguir llegint llibres d'aquesta autora, que diré que en català n'hi ha dos més, Ortiga i Os, i un altre que ara no recordo el títol, però això, que m'agradaria seguir-la llegint. Li vaig dir a un company de feina que té una filla adolescent, perquè va dir, Anna, em recomanes algun llibre tal? Li vaig dir, jo llibres per aquesta edat no els domino, però li vaig dir, mira, jo acabo de llegir aquest i m'ha agradat molt. I el va llegir, li va encantar, o sigui, em va fer molta il·lusió quan em va dir, sí, l'ha devorat, li ha encantat, i ai, ostres, quina il·lusió. Vull dir, a mi també m'ha agradat moltíssim i res, l'enhorabona Raig Verd per aquesta edició. Diria que va guanyar el Premi Llibreter. Aquí, Premi Llibreter 2024, exacte, i altres. Locus 2021, Nèbula 2021, Dragon 2021, Mythopeik, Premi Coyote, Premi Hugo Ladestar,
molts premis. I crec que és molt xulo que puguem tenir en català llibres tan xulos, amb edicions tan xules i tan ben fets. I doncs moltes gràcies a Indòmita per currar-s'ho tant. I l'últim llibre que vaig llegir a l'estiu va ser ni més ni menys que El carrer de les Camèlies, de Mercè Rodoreda, amb aquesta edició de Club Editor tan xula, que m'encanten. Estic contenta perquè aquest llibre me'l vaig comprar per Sant Jordi, igual que Tinc un coll que fa pena, i mira, comprats, llegits, que ja està bé doncs, que no es vagin acumulant els llibres, comprar. M'agrada també de tant en tant veure que el que compro va sent llegit, no? Que té com una lògica que me l'hagi comprat, perquè vol dir que m'ha interessat llegir-lo, i llavors estic contenta. I jo no és que sigui una experta en Rodoreda, de fet, vull dir, tant aquest llibre com el de Jardí vora el mar els he descobert fa relativament poc, vull dir, jo de tota la vida era Mercè Rodoreda, La plaça del Diamant, Mirall trencat, l'Home, alguns reculls de contes, però hi havia novel·les seves que no tenia gens al radar, que no sabia que existien, que no m'havia plantejat mai de llegir. Llavors l'any passat vaig llegir Jardí vora el mar, un llibre que em va encantar, ja sabeu, i aquest any doncs, em va fer il·lusió llegir aquest de la Rodoreda, que també, des que vaig saber de què anava, em va cridar molt l'atenció i va ser aquest llibre, el vull llegir, i el vull llegir no d'aquí molts anys, sinó vull dir, tenia ganes de llegir-lo aviat, no? I així ha sigut aquest any, que ja m'he animat a llegir-lo, i és un llibre que, això li vaig dir a algú, dic, hi ha llibres que potser direu, quina xorrada, Anna, però hi ha llibres que a mi m'aniria bé que al principi et digués aquest llibre hi ha molts personatges, t'aconsellem anar prenent nota mentre vagis llegint de qui és qui, què li passa, tal, perquè és el típic llibre que et comença en Pep, en Josep, en Martí, en Domènec, en Ramon, i dius, aquest home qui era, què li ha passat, vull dir, un hàndicap o un punt negatiu que jo li vaig trobar, o almenys durant la meva lectura, és que em parlava de personatges que pensava, no recordo qui és aquest senyor. Vull dir, si ara el tornés a llegir, que és un llibre que segur que rellegiré més endavant, sí que aniré prenent nota de qui és, perquè deia, aquest no havia mort, aquest no estava casat amb tal, vull dir, sí que em vaig fer una mica d'embolic, per tant, si el llegiu, jo us aconsello anar prenent nota, tampoc cal gran notes, una dissertació, però sí de dir, aquest home mort, aquest home, tal, no sé què, jo crec que us pot anar bé. Dit això, us explico de què va el carrer de les Camèlies. Bàsicament tenim la Cecília, que és la nostra protagonista, que quan neix la seva mare la deixa al portal d'una casa d'un barri benestant de Barcelona, Gràcia o més cap amunt, Sant Gervasi, sí, les típiques cases de Rodoreda, la deixen al portal. I llavors la família d'aquella casa es troba la Cecília en un cistell, i en un cossi, i se la queden i la crien i li donen doncs una llar on viure i són els seus pares i tal, no? Però llavors un dia ella decideix marxar d'aquella casa quan és una mica més gran i veiem aquí ja com comença la seva aventura, la seva vida adulta, que bàsicament jo la definiria com que la seva vida bàsicament la marquen els homes amb els que es troba, no? Perquè cada home que es troba, o sigui, ella aspira, no? A trobar un home, casar-se, ser feliç, però va veient doncs, que els homes amb els que es troba són dolents o la tracten malament, vull dir, es troba un home doncs, amb el que es pensa que es casarà, que de cop descobreix que té un amant, llavors se'n va amb un altre home, vull dir, vas veient la successió dels homes que passen per la seva vida i com la van destrossant, la tracten fatal, la maltracten, la violen, li són infidels, no la valoren, la volen tenir a casa d'adorno, de tu estàs a casa netejant, vull dir, típic maltracte a una persona, no? Que no vols que sigui una persona independent, que pugui tenir una feina o fer coses, sinó que només tenir-la a casa, a la seva disposició, per ajudar o fer les feines de casa i tenir-la allà per quan vulguin doncs, tenir relacions sexuals, tenir-les, per quan vulguin anar no sé què, tenir una senyora que els acompanyi, i vas veient doncs, com ella es va trobant tots aquests homes diferents, que cadascú a la seva manera la tracta d'una manera, totes bastant xungues, i vas veient com pobra noia va caient ara a les urpes d'aquest home, quan s'escapa d'aquest home un altre home, i pateixes molt per ella. Acaba fins i tot doncs, prostituint-se a la Rambla a Barcelona, vull dir, perquè no té diners per sobreviure, no? Ella diu, he de viure amb algun d'aquests homes perquè no tinc diners, perquè com a dona no puc treballar, bla, bla, bla. És com una cadena de successos que fa que hagi d'acabar en situacions horribles, no? I això, tu el vas llegint i vas veient doncs, aquest personatge com va patint i Déu-n'hi-do, o sigui, molt dramàtic. Però empatitzes molt amb ella de dir, és que té la visió aquesta de necessitar estar amb un home bàsicament per poder ser autosuficient o tenir una vida tranquil·la, no? Perquè al final
no sé, és aquest bucle, aquest peix que es mossega la cua de dir jo vull ser una dona independent i que treballi, però com que el sistema no em deixa treballar, doncs em quedo amb aquest home que almenys em mantindrà econòmicament, però aquest home em tracta malament. Bueno, això ha passat aquí i ha passat a tots els països del món, no? Que les dones han hagut de viure d'aquesta manera durant molts anys i encara ara passa en molts llocs, no? Que potser volen ser independents i no dependre dels homes, però el sistema no les deixa. I aquí això es veu molt reflectit, tot acompanyat, doncs, de la narració de Rodoreda, que sempre és fantàstica, amb les descripcions dels barris de Barcelona, les cases. A mi em fa molta il·lusió doncs, llegir que parla de la Rambla i els carrers per on passeja la protagonista i els amics amb els que es troba i dius, és que és Barcelona, ho pots reconèixer. I a mi això és una cosa que em fa molta il·lusió dels llibres de Mercè Rodoreda, a part doncs, de les descripcions fantàstiques i aquestes sensacions que experimenta la protagonista i te les descriu d'una manera doncs, molt ben tramada o molt ben descrita, amb els adjectius precisos i que tu et poses molt en la pell de la protagonista. Jo vaig patir molt amb ella, vull dir, recordo que en algun moment vaig plorar i tot. Ara que tinc un punt marcat, no sé per què, suposo que és una escena que em va impactar. Sí que m'ha passat, llegint aquest llibre, vull dir que ara que ho he recordat, alguna escena que jo veia un comportament en aquella protagonista com molt modern, no? De dir, ostres, aquest llibre, que és de l'any, crec, 64, surt aquí al final... Sí, 63-65. Doncs uns comportaments que vaig dir, uau, això ara diríem, que empoderada, que moderna, i dius, fa més de 60 anys d'aquest llibre, no? I doncs m'ha fet il·lusió veure aquests personatges creats als anys 60 ja amb aquesta actitud que ara diríem que és molt moderna, i dius, no, en aquell moment hauria ser moderna, perquè ara potser ja és més habitual. No sé, un llibre que sens dubte recomano, que potser no és el de Rodoreda que més m'ha agradat, però crec que perquè m'ha passat això amb els personatges que m'he perdut una mica, de dir ara no sé qui era aquest senyor, saps? Però si la tornés a llegir i posés més atenció en aquests personatges i m'apuntés tot una mica, crec que la disfrutaria més, però sens dubte, doncs, tot i no ser la millor lectura que he fet de Rodoreda, és un llibre que m'ha agradat, que sé que rellegiré, però bàsicament perquè m'encanta com escriu Mercè Rodoreda, la seva manera de narrar és fantàstica, vull dir, a mi m'encanta. M'agradaria saber si l'heu llegit, m'ho podeu dir als comentaris i comentem una mica. I doncs aquestes van ser les lectures que vaig fer durant l'estiu. D'aquí no gaire ja us faré un altre diari de lectura amb llibres que he llegit després. O és que se m'han acumulat una mica els vídeos i ja em perdonareu, a veure si aquest novembre o així puc ser més constant. És que no... Quin rotllo! Vull dir, la vida de vegades no hi ha temps, o quan hi ha temps no et ve de gust i és tot una mica un bucle. Però, en fi, m'agradaria molt que em diguéssiu si heu llegit algun dels llibres que us he comentat, si us van agradar, si no, que en parlem una mica. També, si recordeu quina va ser la vostra millor lectura de l'estiu, doncs també que m'ho digueu. Jo d'aquests 5 llibres us he comentat, La veritat sobre el llum, Harry Potter, Tinc un coll que fa pena, Galetes, Camèlies, 5. El millor, jo crec que diria les Camèlies, perquè les galetes m'ha agradat molt, però Mercè Rodoreda és molt especial. Però vaja, tampoc. Un dels millors, les Camèlies, sí. I això, que m'agradaria que em diguéssiu als comentaris algun llibre que últimament us ha agradat. Jo també així faig el xafarder i me l'apunto. I ens veiem molt i molt aviat. Que vagi molt bé, cuideu-vos molt. Una abraçada. Adeu!